Avui és 9 de maig, Dia d'Europa, i per celebrar-ho l'Oficina del Parlament Europeu i la representació de la Comissió Europea a Barcelona han fet un homenatge als primers eurodiputats catalans. La celebració, amb l'actuació dels Castellers de la Vila de Gràcia i el Quartet de Trombons de Barcelona, s'ha fet davant la representació comunitària, al Passeig de Gràcia. Els homenatjats han demanat més Europa per fer front a la crisi econòmica. Les institucions catalanes i del continent han celebrat avui el Dia d'Europa. El 9 de maig de 1950, 5 anys després de la Segona Guerra Mundial, el ministre francès d'Exteriors va proposar un pla per unir la producció francesa i alemanya del carbó. Aquella iniciativa va ser l'embrió del que avui es coneix com a Unió Europea. Els castellers de la Vila de Gràcia han aixecat un pilar davant la seu de les institucions europees a Barcelona per celebrar el Dia d'Europa. Enguany hi han assistit els primers diputats catalans que van anar al Parlament Europeu ara fa 25 anys, recentment guardonats amb la Creu de Sant Jordi. Allà vam primer fer palès l'existència de Catalunya. Això va ser una de les tasques que jo penso que els diputats van contribuir enormement, i l'altra és que vam poder treballar moltes vegades per sobre de les banderes de partit conjuntament pels interessos de Catalunya. També la Diputació de Barcelona ha destacat en el seu homenatge a Europa els avenços que ha suposat la integració política i econòmica. La Unió Europea té molt a dir amb tot el que fa referència a l'organització territorial, a l'autonomia local, al principi de subsidiarietat. Recordem que el Tractat de Lisboa, vigent ara després de tant de temps, d'estar-se treballant i preparant, doncs eleva de categoria sobretot aquests dos principis fonamentals, el de l'autonomia local i després el principi de subsidiarietat. Uns principis que per al president de la Diputació cal reprendre malgrat els intents d'alguns governs, assegura d'aturar la construcció de l'Europa social.